El ple de la Garriga d'aquest dimecres ha aprovat una moció del PSC Ciutadans i Solidaritat reclamant la reobertura nocturna del cap del municipi, sobretot durant els mesos d'hivern, quan amb l'arribada dels casos de grip augmenta el nombre d'usuaris al centre. El servei és tancat des de l'any 2013 i una ambulància del Servei d'Emergències Mèdiques fa nit a la localitat per casos d'emergència. D'altra banda, la Garriga s'ha convertit en un dels primers municipis en donar suport a la campanya Bombes d'impunitat, que demana el rescabalament als pobles i familiars afectats pels bombardejos feixistes a la Guerra Civil. El regidor de Ciutadans, Àngel Guillén, va ser l'únic en votar en contra d'una moció al considerar que deixa de banda una part dels morts. Finalment, el ple també ha servit perquè la Garriga s'adhereixi al manifest institucional Casa Nostra, Casa Vostra, en suport a l'acollida de persones refugiades a Catalunya.